ens va votar. Semblava impossible i va ser increïble. Vam votar amb la il·lusió, amb l'esperança, amb el sentiment de flor de pell com es fan les coses que es desitgen intensament. Vam respondre una pregunta clara i ho vam fer per tal que el govern pogués respondre al mandat popular. I per fer-ho vam haver de votar les urnes a la nostra manera. Col·lectivament, superant totes les amenaces de l'Estat gràcies a la mobilització de milers de persones que van garantir un dret que és fonament de tota la democràcia. Sabadell, ciutat industrial, ciutat d'acollida, va votar de forma massiva com va votar la resta del país. Perquè el projecte independentista és un projecte del país sencer, plenament arrelat també a l'àmbit metropolità. Els representants electes, com jo, compromesos amb la gent i amb el govern, van mirar a respondre al mandat democràtic, que deia abans la carta, el mandat democràtic del Parlament. Més enllà de declaracions públiques, van fer tot el que estava a les nostres mans, però que ningú s'equivoqui. La peu de carrer dins de cada col·legi, davant i darrere de cada urna, va ser la pròpia ciutadania, nosaltres, ciutadania còmplice, la que va garantir per ella mateixa aquest dret. I aquesta és la gran lliçó de l'1 d'octubre. Nosaltres vam votar les urnes. Sinó també el dret a la llibertat d'expressió, a la reivindicació, a la dissidència i a la democràcia, a la nostra dignitat. La repressió ha estat i és dura, duríssima, per moltes persones. Però l'anel, recordem-ho, l'anel, no és només el lliure exercici de la democràcia, sinó la convicció que un nou estat ha de ser una eina per aconseguir un país més lliure. Volem la independència per garantir el conjunt de la ciutadania drets fonamentals com el dret a l'habitatge, l'alimentació, la salut, el treball, els drets que recordem cada vegada que ens hem de fer. Des del municipalisme, a veu de carrer, a les alcaldes i alcaldesses, que són promeses, a la justícia social, que són drets fonamentals, a veu de l'estudiant, Aquesta esquerra és una comèdia de qualsevol.